Diumenge vinent, 12 de novembre, Tarragona acollirà una d'aquelles cites ja consolidades i amb molts adeptes, com és la Caminada Solidària de la Muntanyeta. Serà la 13a edició d'una iniciativa que pretén visibilitzar la tasca d'una entitat que treballa incansablement en la defensa de les persones amb paràlisi cerebral. Una entitat que, per cert, està a l'espera de poder estrenar ubicació al barri tarragoní de Bonavista, on se situarà la futura residència, un somni que fa molts anys que anhelen i que sembla que ara ja veurà l'impuls definitiu. Avui en parlem de tot plegat amb el president de la Fundació La Muntanyeta, Francesc Tarragona. Què tal? Benvingut. Com està? Bon dia i moltes gràcies per acollir-nos aquí i poder explicar i respondre les teves preguntes. Com tenim aquesta 13a edició ja? Es diu aviat, de la Caminada Solidària. Bé, la tenim com cada any, l'hem entomat amb moltes ganes, amb molta força, amb molta il·lusió també. I esperem que és la 13a, com molt bé comentaves, esperem que hi hagi el màxim de participació possible. Jo sempre dic que és una caminada, que no és una cursa, així que està adaptada des dels més petits als més grans. No hi ha temps límit, sí que hi ha el temps de sortida, que serà a les 9 del matí davant del Teatre Tarragona, i l'itinerari més o menys serà el mateix. Variarem una miqueta aquest any, perquè baixarem per la passarel·la, així que permetrà també a les persones que vinguin en cadira de rodes, com cada any han vingut, baixar per l'ascensor, arribar a baix al Miracle, al passeig, i llavors farem tot el passeig fins dalt al Fortí de la Reina, i d'allí baixarem cap a la Rabassada i farem tota la ruta que hem fet cada any. Una vegada arribem a dalt a la Muntanyeta, hi haurà fruita, aigua per reposar forces, i després baixarem fins al lloc d'arribada, perquè aquest any tenim una sorpresa a la gent que arribi fins a la meta, que tindran temps suficient, que és una xapa, evidentment, de la Pilarín Vallès, que és el nou logo que tenim a la Muntanyeta. Implicada la Pilarín també amb la Muntanyeta. Correcte, molt. Jo crec que és una persona solidària, perquè ens ho va fer de manera solidària, encantadíssima. Ens va presentar 3 o 4 o 5, ja no recordo, tipus per fer el logo. Aquí el veiem amb imatges, precisament. Sí, és molt bonic. De fet, l'identifica molt amb ella, amb la galta, amb el color, amb el punt aquest de la galta, que l'identifica moltíssim. I a nosaltres ens va fer molta il·lusió i moltes ganes. De fet, va vindre el dia que vàrem fer el concert del Camp de Mar, va vindre i va estar molt contenta perquè el Camp de Mar, per Santa Tecla, va estar a ple i, evidentment, tota la gent la va reconèixer i la va conèixer. I es va fer un tip de fer signatures, perquè sobretot són, jo diria, d'una època determinada, i també dels més petits. I qui no coneix la Pilarín Vallès, vull dir que és una il·lustradora catalana que, a més, ha rebut molts premis, i una persona que és molt despresa, molt solidària, i això... Ja multigeneracional, eh? Sí. La coneixem una miqueta, gairebé dels de totes les edats, eh? Jo crec que sí, perquè, com molt bé comentes, des dels més petits als més grans, i és molt identificativa, i participa i col·labora en projectes, en molts projectes, i nosaltres, quan li vàrem sol·licitar, no va tindre cap mena ni cap dubte en dir que sí, i ens ho va fer, i va anar molt bé, la veritat. I ara el tenim, evidentment, a l'entrada, vull dir, que ara el veig aquí, a la porta de l'accés a la Muntanyeta, al centre actual que tenim a la Muntanyeta. Quina és la distància de la caminada i com ho fem per inscriure'ns? També coses importants a tenir en compte. La caminada són entre 7 i 9 quilòmetres, jo diria al voltant dels 8 i alguna cosa. Repeteixo, és caminada, no hi ha temps, hi ha temps, sí que hi ha temps, d'acord? Per inscriure's és a la pàgina web de la Muntanyeta, és lamuntanyeta.cat, d'acord? I l'altre, tenim enguany també, tenim de manera solidària també, una empresa que és l'Ethic Events, que col·labora amb nosaltres per primera vegada, que seran, diguem, persones que estaran al llarg del recorregut, la qual cosa ens dona més seguretat del recorregut, també informació pels possibles participants que vulguin, i és professionalitzar, diguem, una miqueta més, la caminada en qüestió. I l'altra és aquesta, www.athleticevents.net, crec. El preu de la caminada pels adults són 10 euros, fins a 12 són 5,
i les persones amb discapacitat és gratuït. Així que els 10 euros inclouen una samarreta que ficarà la trinxera encaminada. Això d'aquí ho fem amb el suport i estem molt agraïts a Ford Tàrraco Center, que són els que de manera solidària ens ajuden a que la gent pugui tenir aquesta samarreta. Ja ho vam fer l'any passat, així que molt agraïts a Ford Tàrraco Center, moltíssim, per segona vegada col·laborar amb nosaltres. I després també, et deia abans, quan arribem a dalt a la muntanyeta, la gent podrà, diguem, prendre un petit, no refrigeri, però sí que hi haurà fruita. Fruita natural i aigua. Així que això d'aquí ho devem també a Fruites Cambrils, que estan situats al Mercat del Camp i ja fa molts anys que col·laboren amb nosaltres. També els vull agrair públicament aquesta ajuda que ens fan de manera solidària i que també és gratificant de cara a les persones que fan la caminada tindre un espai, un lloc, que serà de la muntanyeta, per poder recuperar forces i després baixar, que tot fa baixada ja, fins a l'arribada, que és el Teatre Tarragona, i allí sí que entregarem a les persones que arribin aquesta xapa del nou logo de la muntanyeta fet per la Vilarín Vallès. Quanta gent espera? Quina és la xifra més o menys habitual amb la qual es mouen? L'any passat ens van veure més de 900 persones, així que és una xifra per nosaltres important. Esperem almenys tenir les mateixes o més, així que animo a tota la gent. Sempre mirem que faci bon temps, és a dir, que és molt important que ens acompanyi el dia, perquè si fa sol i fa bon temps, encara que faci una miqueta de fresqueta, la gent s'anima, però si és un dia que és plujós o amb pluja, evidentment es fa més complicat que la gent surti, amb família, el que sigui. Sempre fa més mandra. Ah, exacte. Així que esperem que almenys igualar aquesta xifra de 900 persones i poden ser més, millor. Així que nosaltres ho entomem amb molta força, ganes i il·lusió, i com cada any, i per nosaltres és una data significativa en el calendari que la tenim marcada, vull dir, allò, l'imant de la nevera, allà ho tenim marcat que el dia que puguem, perquè a Tarragona es fan moltes activitats i curses i caminades, vull dir, l'últim que vam fer en Sèl, que és la Woman Race, d'aquí del Cort Inglés, vull dir que se'n fan, així que, vam parlar amb l'Ajuntament, ja fa temps, molt de temps, ens van donar aquesta data, que no coincidies, i perfecte. L'any passat també va ser per aquestes dates, aproximadament el mes de novembre, i ens va anar molt bé. A més, l'any passat era la que recuperàvem després de la pandèmia, no? Va ser la primera després d'aquesta desfeta que vam patir tots, no? Correcte, després d'aquests 2 anys de pandèmia, o 3, ja no ho sé, vam recuperar i evidentment va vindre molta gent. Llavors, nosaltres estem fent la màxima difusió possible, avui amb vosaltres, evidentment, ho fem a través del Diari Més, Diari Tarragona, és a dir, tots els mitjans, diguem, propers que tenim aquí a Tarragona, fan aquest posicionament i pensem que és important perquè, primer, per informar, després la gent que ens ajudi, evidentment, que al final, diguem, tot el que recaptem va parar en projectes dels nois i noies que tenim usuaris de la muntanyeta de paràlisi cerebral. Això li volia preguntar, on van a parar aquests diners? Pràcticament és una entrada donatiu, no?, o una inscripció donatiu, no?, el que acabem fent per aportar cap a l'entitat. El primer que fem és que una vegada recaptem, fem pública la recaptació que hem fet. Sempre ho hem fet cada any, perquè la gent sàpigui quants diners s'han recaptat. I dos, automàticament el que fem és, amb aquests diners que recaptem, projectes que tenim des de sortides, els nois amb paràlisi cerebral, ens és molt complicat les sortides de mig de matí i un dia ja no cal dir-ho, perquè el transport adaptat, és a dir, els monitoratges que hem de fer, no poden anar amb un autobús, diguem, normal, com podem anar tu i jo en aquest moment, sinó que hem d'anar amb transport adaptat, amb monitors especialitzats, si han de menjar s'han de portar un tipus de menjar específic, així que va per això, després per fer hort, després per si hem de comprar sistemes de comunicació com poden ser pantalles, per tant, van destinat a aquests projectes que tenim en marxa i fem. També, evidentment, intentem participar en altre tipus de projectes que potser a través de fundacions surten i presentem projectes perquè, diguem, ja necessiten
si volem fer activitats d'aquest tipus, d'aquestes característiques, necessiten aquesta part de finançament solidari a través de, com ara la cursa, o a través de projectes que presentem per fer tot això, perquè encareix molt, diguem, aquest tipus d'activitats pel tipus de discapacitat, per la professionalitat que necessiten, pel transport, per les activitats. Vull dir, hem de pensar que fa uns 4 anys, crec que van anar a la neu. És a dir, no tots, els que podien, però adaptats, amb esquís adaptats, clar. Això representa, diguem, un esforç humà, i no cal dir-ho, a nivell econòmic també, però bueno, ho vam fer. Així que el que fem és que va adreçat a projectes de gran vell per donar-los el màxim possible igualtat d'oportunitats en aquest sentit, que puguin gaudir, i després també preservar, diguem, els seus drets que tenen com qualsevol persona. No sé si quan tinguin les noves instal·lacions de Bona Vista canviarem el recorregut d'aquesta caminada solidària. Com està aquest projecte? Com estan les coses? T'ho explico. Ens ha costat molt, d'entrada. Així ho sabem, sí. Perquè fa 4 anys que estava aturada. Així que es van presentar el projecte a través del Next Generation, a través, com molt bé sabeu, la modernitat està adherida a la xarxa Tecla. Es va presentar. Aquest projecte es va fer de la mà, juntament amb els tècnics del Departament de Drets Socials. Així que no va ser una cosa feta unilateralment per nosaltres, sinó que es va fer de la mà d'ells. I a partir d'aquí va ser quan el vam presentar al Next Generation. Evidentment, aquesta residència, que són de 60 places, serà de 60 places, i ara no, perquè només hi ha l'estructura feta externa, i falta fer tot el de dintre, diguem, les habitacions, ficar les grues, despatxos, menjadors, cuina, és a dir, tot això d'aquí falta, tota la instal·lació interna de dintre, lavabos, tot, i evidentment són portes especials, lavabos especials, l'amplada de les portes és diferent, és a dir, tot és diferent perquè és una residència de discapacitat amb paràlisi cerebral, i evidentment la mobilitat és reduïda, van amb cadires de rodes, i cadascuna de les cadires de rodes és diferent, unes més grans, les altres més petites, així que ho tenim en marxa. Es va fer la licitació, el cost del projecte són de 7 milions, que ens van otorgar per part del Next Generation, i es va fer la licitació pública, van concursar diverses empreses, i ara, aquest mes, ja, diguem, entraran les màquines, per dir-ho d'alguna manera, a començar a treballar, perquè, evidentment, hi ha l'edifici, però tot el que és, diguem, a dintre del recinte s'ha d'adequar, s'ha de fer, i començarem. També val a dir que estem pendents també que l'Ajuntament ens faci la llicència d'obres, perquè ara en tenim una que caduca, caduca el dia 5 de novembre o 6, no recordo malament, però està sol·licitada i esperem que l'Ajuntament ens faci aquesta segona, perquè ara podem començar i poder continuar per fer, diguem, aquesta residència, que és molt esperada, com tu comentaves, i jo crec que beneficiarà, diguem, a Tarragona, però també al Camp de Tarragona. Vull dir que no és una cosa, hi ha llista d'espera, i és una residència que tindrà, diguem, les últimes tecnologies, perquè això sí que ho hem tingut molt en compte, en l'àmbit de la paràlisi cerebral, en l'àmbit també d'ajudar al màxim els professionals que hi treballen, perquè tenen un esforç ingent cada dia, i també de facilitar, diguem, l'estada als nous residents que tindrem. Així que tenim ganes. El pla d'acabament ha de ser el 2025. El que marquen els fons. El que marca els fons de Next Generation. Ens diuen, mira, vostès han d'acabar el 2025. I ho veuen factible. Sí. Perquè passa el temps molt ràpid. Sí, sí. Nosaltres tenim previst que sí, diguem, perquè ja vam presentar el projecte a temps, els tempos també els tenim marcats i esperem que ho puguem fer. Després vindrà la segona part, que també és complicada i difícil, la concertació de places, que hem de fer, places públiques, que hem de fer amb el Departament de Drets Socials, amb el govern que hi hagi de torn, i evidentment això d'aquí serà la segona part, que també és molt important, perquè ara totes les places que tenim, diguem, a l'actual edifici són concertades, són públiques, que en tenim 23, així que aquestes 23 passaran al nou edifici, i el lloc aquest d'aquí dalt també alliberarem espais. També tinc que dir-te que a l'edifici ara actual també tenim una aportació del Next Generation de quasi 2 milions per, diguem, ampliar
per fer més gran i que es pugui treure el taller al servei de teràpia ocupacional, que actualment ocupen 32 nois. Nois i noies. El farem més gran, més ample, més lluminós, i això d'aquí, i si marxen els de la residència, que marxaran de sortir d'allí, ens alliberarà a nosaltres espai per poder ampliar, diguem, o l'escola, el servei de teràpia ocupacional, ja ho veurem, tampoc ho tenim, perquè ens queden 2 anys, així que mirarem a veure quines són les millors opcions per la muntanyeta i pels usuaris i usuàries. Vaja, una muntanyeta que tindrà aquestes dues parts, no? Estarem a Sant Pere i Sant Pau, estarem a Bonavista, i aquestes 60 places, jo li volia preguntar d'entrada, creu que s'ocuparan o serà d'una manera progressiva per aquestes dificultats que també comentava de concertar les places? No ho sabem, vale? No ho sabem. No sabem si s'iran de cop, entenem que és molt... Per demanda no serà. Per demanda no serà. És a dir, com que n'hi haurà 23 ja d'ocupades de les 60, serien 37 aproximadament, si no vaig errat, les que sol·licitaríem. Nosaltres les sol·licitarem, evidentment, perquè és començar, diguem, és com una empresa que diu, bueno, començo al 100% ja i tiro endavant, no? Nosaltres ho farem així. Evidentment, suposo que dependrà molt també de la disponibilitat del Departament de Drets Socials, que ens diguin a podem o no podem, o a la millor ens diran, mireu, us en donem el 50% a l'altre 50%, no ho sabem, però nosaltres sí que farem la demanda del 100% en la mesura de poder començar des del minut zero amb totes les places cobertes, amb el 100%. Que no pot ser, doncs ens haurem d'adaptar, perquè a vegades el Departament també té altres demandes, ho entenem, i a partir d'aquí ho treballarem perquè pugui ser així. Però, ja dic, no sabem tampoc dintre 2 anys com estarà ni l'economia ni els pressupostos, però sí que les ganes és aquesta de fer-ho, diguem, començar des del minut zero amb el 100% de les places. Quines ganes de veure realitat aquest projecte, oi? Sí, moltes ganes, perquè quan un entra dintre ara en aquest espai, clar, veu l'estiu, però quan entres dintre està tot buit, hi ha les parets buides, bueno, és fred, és un espai fred. Però quan això estigui fet, mira, m'està ficant la pell de gallina, quan això estigui fet, que hi haurà finestrals, serà una residència oberta al barri. És a dir, això d'aquí ho tenim molt clar. No serà una porta tancada, sinó que ho tindrem obert al barri. Parlo del barri de Bonavista, perquè està ubicat a Bonavista, però, diguem, a tota la ciutadania també, perquè si hi ha per generar voluntariat, activitats... És a dir, el que volem és que sigui un espai obert que, d'alguna manera, diguem, la gent se'l faci seu. Tarragona se'l faci seu. Bonavista se'l faci seu. I Camp Clar... És a dir, se'l facin seu, perquè és l'única manera d'ajudar, col·laborar, sensibilitzar, informar, és a dir, el que volem que sigui una cosa de tots, evidentment hi haurà una gestió, però que no sigui una cosa tancada. Ara entenem que la ubicació actual que tenim és complicada, és difícil, està dalt a la muntanyeta de Sant Pere, per accedir és molt complicat, però aquest l'accés està molt bé, els espais són fantàstics, està ben connectat, entenem que el que volem és aquest espai obert de cara a la gent, que la millor de manera solidària s'atansa i diu, voldria fer aquesta activitat o altra, o us voldria jo d'aquesta manera. Mirem-ho. Aquesta és la finalitat, perquè al final no deixem de ser persones, estàs ubicat en un espai, i el que volem també és generar sinergies de complicitats de cara a enfortir, diguem, la part assistencial, però també la part de coneixement. Nosaltres el que volem també és generar un espai de coneixement respecte a la discapacitat i paràlisi cerebral, i treballar-ho amb el temps i que puguem ser, és complicat i difícil el que vaig a dir ara, puguem ser punt de referència de coneixement en l'àmbit de la paràlisi. És a dir, que des de la mateixa universitat, nosaltres... Estava a dir, han fet cosetes amb la universitat. No sé, han fet, tenim previst ara fer aquest segon trimestre, el primer trimestre de l'any vinent, fer una jornada, diguem, des de l'àmbit mèdic, educatiu i social, que la xarxa Santa Tecla així ho té contemplat en el seu logo, però també generar aquest punt de coneixement, que és important per nosaltres, i per la resta de gent, és a dir, pels estudiosos, pels estudiants d'educació especial, d'altres tipus
d'estudis que puguem fer de grau, evidentment volem generar això, aquest espai de coneixement, que això és llarg, és costós, però sí que és un objectiu que el tenim, diguem, per poder-ho portar endavant, i estem fent primeres contactes i cosetes. Així que és un dels nostres objectius, és a dir, la residència, però acompanyar d'aquest espai de coneixement, que és important, vull dir que al final el que vols també és generar, diguem, coneixement que es pugui aplicar, que la gent el pugui aplicar, vull dir, no un coneixement propi, sinó, mireu, tenim això d'aquí, fer una luz que en creu convenient, col·laborem i fem. Aquest també és un projecte que tenim i que ens fa també moltes ganes i il·lusió, sabem que ens costarà, però ho intentarem fer. Ja per anar acabant, li vull preguntar, estem contents d'estar tirant endavant aquest edifici, aquest somni, com dèiem, de la muntanyeta, però com estan les coses pel tercer sector social? Ho dic en aquest context també de contínues retallades o de crisis, o com tenim el sector? El sector jo crec que el tenim bé, t'ho he de dir així. De fet, només fer com a, diguem, com a recordatori, l'any 2003 es va iniciar, es va fer el primer llibre blanc en aquest sentit, i s'han fet quatre plans, fins a arribar, l'últim és el 2023-2027. Intervenen, sabem que aquí a Catalunya, a la taula del tercer sector, hi ha 3.000 entitats i 35 federacions, i amb aquest quart pla s'ha incorporat la Confederació Empresarial del Tercer Sector, és a dir, que és novedós. I és important, és a dir, és una peça més que ens ajudarà a enfortir aquest sector i, evidentment, com tu saps, hi ha una llei que es va iniciar a tràmit l'any passat. Esperem que arribi a bon port aquest any, esperem, si no, més aviat millor, la llei del tercer sector, que no hi era. Altres comunitats la tenen, parlo d'Extremadura, parlo del País Basc, Castella-La Manxa, ho tenen. Nosaltres no ho tenim i, evidentment, l'hem de tenir. Així que es va fer la proposta al Parlament, una proposta de llei, i la van aprovar tots els grups. Vox va dir que era molt, diguem, molt echada pa'lante, per dir-ho d'alguna manera, molt ambiciós. Però la resta de grups sí, així que esperem que es pugui tirar endavant, però la tramitació de llei ha de passar per moltes comissions, és a dir, i jo crec que ajudarà molt al sector, evidentment, després s'haurà d'implementar, és a dir, aquests capítols que hi haurà s'hauran d'implementar i a veure com s'implementen. Però d'entrada hi haurà una llei que ens donarà, diguem, ens dona identitat al sector, hi haurà una regulació jurídica i serem, diguem, serà un espai d'interlocució amb el govern, que ara ja hi és, però, diguem, per fer-ho de manera més específica, més concreta, més formal. Ara sí que cada any es reuneix la taula del tercer sector. Jo crec que estem bé, evidentment, sabem que això d'aquí depèn moltíssim dels pressupostos que tingui, diguem, el govern, però sí que és important que hi ha un espai associatiu molt important a Catalunya, deia allò de la taula del tercer sector, però a nivell de Catalunya hi ha gairebé 7.500 associacions, vull dir que hi ha un teixit, diguem, molt important d'associacions sense ànim de lucre i fundacions també sense ànim de lucre, que això és el més important, és a dir, el fet de la taula del tercer sector és que són fundacions i associacions sense ànim de lucre amb economia social, és a dir, que reinverteixen sobre el seu propi espai i sobre els usuaris. I això és molt important, és a dir, que jo penso que és un sector fort. Evidentment, la part econòmica i els pressupostos, en èpoques de crisi, pateixen moltíssim, es tensionen molt, però les federacions, la taula de discussió, estan molt agrupades, és a dir, es generen moltes sinergies, i, evidentment, a l'hora de ser interlocutor amb el govern, el que volem és això, és a dir, de recollir, diguem, totes les demandes d'àmbit social, des de la infància, gent gran, discapacitats, diguem, tot el tema de vivenda o habitatge, recollir-ho i, evidentment, plasmar-ho, perquè hi ha diferents entitats, plasmar-ho en l'espai, en la interlocució amb el govern i implementar aquestes polítiques públiques, perquè sí que és veritat que any rere any, suposo que són moltes variables, que s'han d'atendre més persones, d'acord? Suposo que intervenen moltes variables, moltíssimes, però sí que aquestes entitats han jugat un paper important, molt important, sempre, perquè de manera solidària han ajudat a persones, diguem, o a sectors vulnerables,
I això d'aquí és important. Parlo de Cocarmi, parlo de Creu Roja, parlo de Càritas, parlo de FEPCAT, parlo de DINCAT, és a dir, que són federacions fortes. I aquest any, et dic, s'ha incorporat. I, de fet, hi ha hagut acords amb el govern, ja. És a dir, hi ha hagut acords que ja han tingut, el 2023 ja s'han notat, és a dir, s'ha incrementat l'indicador de renda de suficiència per a les famílies i també s'ha pujat, diguem, les tarifes que durant 10 anys no s'havien tocat, un 9%. Així que durant 2 anys, ho farem en 2 anys, això ho farà en 2 anys, vull dir que s'està treballant i el que volem que continua venint aquesta interlocució, perquè al final hem d'anar de la mà, hem d'anar junts, i anar junts vol dir multiplicar accions i multiplicar, diguem, totes les accions que puguin arribar a la gent. Francesc Tarragona, moltes gràcies per acompanyar-nos. Esperem veure aviat aquestes màquines a l'edifici de Bonavista. Moltes gràcies a vosaltres per poder estar avui aquí. Doncs recordin, 12 de novembre, diumenge de la setmana vinent, cita amb la caminada solidària de la muntanyeta. Apuntin bé. Gràcies per acompanyar-nos. Bon cap de setmana.